les ales fecundes de l'esperit, unides a les mans dels pobres. Mans de l'Evangeli, sembradores de vida, llum d'esperança, dolç de pau, unides a les teves mans solidàries, partint el pa amb tothom, unides a les teves mans traspassades, en les creus del món, unides a les teves mans ja gloriosas de Pasqua, mans obertes, sense fronteres, fins on hi hagi mans, capaces d'estrenyar el món sencer, fidels al Tercer Món, sent fidels al Regne. Tenses en la passió per la justícia, tendres en la...